directiva, director de la banda, músics, públic en general. Benvinguts al Cine Goya aquest diumenge 29 d'abril en motiu del concert de la banda juvenil. Avui comencem una nova era dins de l'agrupació Escola Musical La Nova de l'Olleria. Els inicis de la banda jove començaren fa uns anys dins de l'escola de música amb la finalitat de formar i preparar a l'alumne a l'hora de la seva incorporació com a membre de la banda de música. La seva participació principal eren els carnestoltes als dos col·legis de la localitat i tocant a les audicions programades dins de l'escola. Però és la primera vegada que la banda de l'escola de música ofereix un concert complet al públic. Abans de començar i de forma breu, anem a explicar la funció que compleix aquesta banda dins de l'agrupació. Tots sabeu que la música és un art i, com totes les ensenyances artístiques, requereix una disciplina, una dedicació i un estudi per a poder-la desenvolupar. Quan els vostres fills comencen amb l'instrument, ho fan de tu a tu, professor-alumne. Allí s'explica com es produeix el so en cada instrument, les posicions per a poder executar una nota, etc. Així dins de la banda, les exigències i la formació musical adquireixen dos matisos, ja que el xiquet pren contacte amb altres sonoritats, instruments molt diferents del seu i altres més pareguts. Té també que equilibrar el seu so amb el conjunt i amb la resta de veus que l'obra diu en cada moment. En tot això que hem comentat és quan el director pren el seu paper. Cobreix de matisos l'obra, equilibra els plans sonors, afina de forma cuidadosa cada instrument amb la resta. I el més important, o simplement una cosa més, el que fa és marcar un temps, una pulsació i un ritme al llarg de cadascuna de les seccions de l'obra musical. El xiquet ja no marca el temps que hi vol, toca amb més instruments i interpreta l'obra amb els gestos que el seu director li marca en cada moment. Dit això, i per no entendre's més, anem a presentar el nostre director, Pablo Penades Fasanar, donant unes breusades sobre la seva trajectòria musical. Pablo Penades Fasanar naix a Canals i inicia els seus estudis musicals en el seno de l'Associació Musical Canalense de Canals. Posteriorment, estudia en el Conservatori Mestre Wert de Carcaixent, on finalitza el grau mig en l'especialitat de trompa amb les més altes qualificacions i l'accèssit de fi de grau. En 2010 finalitza els estudis superiors en el Conservatori Superior de Música Salvador Seguí, de Castelló de la Plana, amb el professor Vicent Navarro, obtenint les més altes qualificacions i matrícula d'honor en l'especialitat de trompa. Realitza diferents cursos de perfeccionament en l'especialitat de trompa amb els següents professors: Luis Morató, Bruno Schneider, Manuel Pérez, Jeffrey Cooper, David Thompson, Raúl Díaz, María Rubio i Salvador Navarro. També ha realitzat curs de direcció amb el mestre Cristóbal Soler i amb el gran mestre Enrique de García Asensio. En 2008 entra a formar part de Genueses Musicals World Orchestra, com a trompa solista realitzant gires en països com Holanda, Espanya, Alemanya, Canadà, Xina. Ha col·laborat amb el grup de metalls Spanish Brass Lur Metalls, en concert a Madrid i Barcelona, i en concert didàctic en l'Auditori de Barcelona. Orquestra també en l'Orquestra del Conservatori de Gijón, en l'Orquestra Sinfònica Alcoyana, Jove Orquestra de la Generalitat Valenciana, Orquestra Nacional d'Espanya i Orquestra Sinfònica de Castelló de la Plana. En l'actualitat és professor de les escoles de música de l'Associació Musical Canalense, Genovès, Agullent i la Nova de l'Olleria. A més, és director del cor infantil de Canals i de la banda jove de l'agrupació Escola Musical de la Nova de l'Olleria. Abans de presentar el concert, preguem que apaguen els mòbils. A continuació, la banda interpretarà les següents peces musicals. De la primera part, el pas doble de Juan Manuel, Juan Manuel Molina. El Rey León, de Frank Bernet. Lo que el viento se llevó, de Marc Stein, i La Bella i la Bèstia, d'Alan Menken, dirigits en Pablo Penades Fasanar.
l'Ajuntament de l'Olleria per la seva col·laboració i esperem que us hagi agradat. També esperem tornar a veure-nos el proper concert que oferirà la banda jove a l'intercanvi que oferirà amb la banda d'Agullent a finals de juny. Gràcies.